Tant per l'elevant nombre de les restes i jaciments trobats com per la seva rellevància, Sagunt ocupa un lloc destacat entre les ciutats romanes de la Comunitat Valenciana. El Gran Teatre, el Fòrum en l'entorn del castell i el Museu Històric de Sagunt converteixen la capital del Camp de Morvedre en un punt de gran interès. El nom de Sagunt no es pot dissociar de la seva importància històrica, no sols en el context global de la Hispània romana, sinó en la configuració de l'emergent poder de Roma. És ja mític l'episodi de la presa i posterior destrucció per part dels exèrcits d'Aníbal en el transcurs de la Segona Guerra Púnica. Per la seva situació, Sagunt va entrar prompte en els plans d'expansió dels romans i dels cartaginesos. Assentada sobre un promontori rocós des del qual es controlava tant el litoral com l'accés a les terres de l'interior, Sagunt constituïa un enclavament estratègic en l'univers polític i sociocultural de l'època. Amb l'ascensió al poder d'August, Sagunt va trobar l'estabilitat. Va ser este qui li atorgaria la condició jurídica de municipium, amb tots els avantatges legals, econòmics i administratius que d'això es derivava. Sagunt va ser la ciutat romana del nostre àmbit més dotada d'equipaments i edificis de caràcter públic i la que, en conseqüència, ens ha llegat un nombre més gran de referents de la cultura material. Les seues obres d'art es poden admirar en l'antiquari epigràfic, habilitat en la part més elevada del recinte del castell. Allí es pot contemplar una part de la col·lecció epigràfica més significativa de la península ibèrica. La denominació de Morvíter, amb què la població medieval passaria a ser coneguda, al·ludeix a la existència d'edificis antics.